Elegància, glamour i sensualitat s'han donat cita al Saló Boda a Mataró. L'esdeveniment s'ha celebrat al Centre de Congressos Tecnocampus del 16 al 18 de febrer. Venim de Barcelona, hem estat aquí a la Fira de Nuvis de Mataró perquè ens casem l'any que ve i estem mirant sobretot fotògraf i idees que ens puguin il·lustrar el que volem a la nostra boda. Aquí hi ha molts stands, hi ha molta gent que t'ofereixen diverses coses, sempre va bé tenir aportacions dels proveïdors que estan aquí mostrant la seva feina. Havíem parlat de casar-nos, creiem que és un pas de compromís, un pas endavant en la relació. Va ser un moment que vàrem decidir que era un moment idoni tant per la situació personal que teníem com pel moment de la relació en el que estàvem i ens feia molta il·lusió. Bueno, al final hay que tomar decisiones en la vida y qué mejor decisión que casarse. Todavía no he localizado el traje y digo, seguro que aquí encontramos alguna tienda donde poder encontrar un traje. Bueno, hemos visto desde el principio hasta aquí, 4 o 5 stands. Yo nunca he sido muy pro bodas y estoy aquí que me voy a casar en 4 meses. Considero que llega un momento en tu vida que está bien hacerlo. Yo creo que tienes que encontrar a la persona sobre todo. Enguany ha estat una edició molt especial del Saló Boda, la 25a. A més de les desfilades en passarel·la i dels estands, s'han pogut apreciar fotos històriques d'anteriors edicions i altres atractius. Consolidar una activitat durant 25 anys té la seva importància. Vam voler celebrar-lo de diverses formes i a nivell comunicatiu hem introduït un tema de pètals que va molt lligat amb el món de les celebracions i fa aquest camí festiu. Vam fer renovar completament la nostra pàgina web, saloboda.cat, i després durant la pròpia fira hem incorporat diversos elements perquè sigui una experiència la visita a la fira. És un saló que ja ha agafat molt d'auge. Tots els participants, que són uns 60 expositors més o menys, som la majoria participants que han repetit, degut que els ha funcionat any darrere any. Quan vàrem començar érem un lloc molt més reduït, a l'Hotel Ciutat de Mataró. Fins i tot hi havia gent que no hi podia participar amb estand perquè no hi havia prou capacitat i llavors hi havia vitrines, l'exposició. En el parc central, clar, era un muntatge amb una carpa enorme, molt massificat tot. La comoditat que tenim aquí en el Tecnocampus, jo crec que ara ja hem arribat al màxim. Aquí és un centre molt còmode, tant per expositors com per auditori de les desfilades que s'hi fan. Al llarg d'aquest quart de segle, el Saló Boda ha esdevingut un punt de referència del sector nupcial.